Bé, hem de tenir en compte que avui el govern espanyol està liderat pel Partit Popular. El Partit Popular és una força de dretes, diguéssim, d'ideologia molt de dretes, molt conservadora, molt assentada, diguéssim, amb unes concepcions a vegades predemocràtiques amb alguns temes. Hem d'entendre, diguéssim, que el propi Partit Popular no estava còmode amb la Constitució del 78 perquè bona part de les seves bases en aquells moments eren ja els residus del franquisme, que crec que avui continuen. Això fa que el Partit Popular aquest, que el govern del Partit Popular no tingui unes habilitats democràtiques profundes, unes habilitats negociadores i de diàleg, que són el que avui es necessitaria. Avui, de mantenir-se aquesta posició tancada del govern del Partit Popular, aquest conflicte acabarà enquistant-se en la societat catalana, en la societat espanyola, i això és el pitjor que pot passar. El govern del Partit Popular ha d'entendre que el conflicte és real, no és un conflicte artificial inventat, que hi ha una majoria social important mobilitzada i que, per tant, davant d'aquesta realitat, diàleg, negociació, acords que permetin canviar el model aquest esgotat, però que permetin també que la gent pugui decidir què és el que vol i a partir d'aquí buscar-li la solució que respecti la posició de la gent. El gobierno suspenderá todo aquello que vaya en contra de hacer un pulso al poder. Ellos se creen que son el poder pleno y tienen la razón, y por la regla de tres, que aquí han votado 2,5 millones de personas, ellos van en contra de los 36 millones de votos que no le llegaron. Por lo tanto, no hay palabras para opinar sobre este gobierno. Debemos hacer lo que en conciencia creamos que debemos hacer y seguir adelante con esto y no dar ni un paso atrás. Impugnació per part del govern és absolutament... Aquesta és una mica embogida, amb tota franquesa. Per què? Perquè és que la proposta d'Artur Mas, que era una mica descafeinada respecte a la primera, no era repetició de la primera, era participació popular, emparant-se en un article de la llei catalana que no havia estat impugnat pel Constitucional. Per tant, la cosa era absolutament increïble, oi? Però ha sigut així. El Constitucional s'ha tornat a llançar senzillament perquè el govern li ha demanat.